Estimada Mare Natura, fa milions d'anys que ets aquí. La vida ha començat amb tu. Has vist créixer el planeta. Has creat moltes espècies i ens has alimentat. Nosaltres, però, ho volem tot. Ho agafem i transformem sense demanar-te res a canvi. Ja hem consumit una cinquena part de tu. La temperatura global augmenta. El gel àrtic i les glaceres s'estan fonent. El nivell del mar puja a gran velocitat. Els plàstics, els abocadors incontrolats, les aigües contaminades i les emissions de CO2 estan en constant creixement. Hem alterat el teu equilibri i ara no et trobes bé. Et falta aire i et rebel·les davant aquesta imparable evolució que malmet la Terra. La teva contaminació és la nostra contaminació i el teu esgotament serà la nostra agonia. Segurament, tu trobaràs la manera de sobreviure al canvi climàtic, t'adaptaràs i continuaràs evolucionant. Però i nosaltres? Nosaltres no podem viure sense tu, amb l'esperança que la teva capacitat regeneradora ens ajudarà a poder seguir vivint i treballant per despertar la consciència d'aquells que t'ignoren. S'acomiada un dels milions de fills que depenen de tu.